Atlètic i Egara han ofert un molt bon espectacle en el derbi que s'havia ajornat per la pluja i que s'ha disputat aquest diumenge a Can Sales. Empat a 3 i ocasions a 2 ho han servit per demostrar que els dos equips arriben en plena forma a la Final Four, a la qual ja estan classificats matemàticament. Els del Pla del Bonaire han avisat el minut 9 amb un penal córner que surt fora per poc. L'Atlètic no s'ha arronsat i ha avisat amb una pilota al pal a la porteria de Quico Cortés. El primer gol ha arribat a 2 minuts per al descans, quan Iñaki Freixa ha aprofitat una passada llarga de Jordi Carrera. Els homes de Roger Pallarol se les prometien felices quan Sallés ha ampliat diferències a l'inici del segon temps. Però la reacció de l'Egara ha estat instantània i al minut 55, Edi Tubau transforma un penal córner que col·loca el 2-1. El partit es decideix en 4 minuts bojos, del 66 al 69. Primer, Arbós fa l'empat per als ratllats. Tot seguit, Freixa torna a avançar l'Atlètic amb una vaselina preciosa. I a un minut del final, Vicent Ruiz estableix l'empat a 3 definitiu, aprofitant un rebot en un penal córner. Viure la festa que hem viscut avui, jo penso que és un triomf del treball de les dues canteres, dels dos clubs, i sobretot de la gent. Veure el camp, hagués sigut a l'Egara, hagués sigut absolutament igual. O sigui, veure el camp com estava avui feia goig. Me gustó, estoy contento. Tanto los dos equipos se han comportado muy bien y la verdad que esto de ponerlo a las 4:30 y que venga mucho público y todo, la verdad que sirvió para los dos, para el espectáculo, para los dos equipos y sobre todo para el espectáculo. La disputa del derbi de diumenge ha fet que la jornada s'avancés a dissabte, en el que l'Egara ha perdut 0-2 contra el Polo i l'Atlètic s'ha imposat còmodament al Júnior per 1-4.